El Col·legi Pare Manyanet finalitza el seu casal d'estiu amb la Family Party, una jornada on pares i fills comparteixen el pati de l'escola per un dia. Com ja és tradició, els nens i nenes del Col·legi Pare Manyanet finalitzen el casal d'estiu passant el dia amb les seves famílies. Tots plegats han gaudit de les diverses gincanes proposades pel casal. Les curses de sacs, el pintacares i els jocs d'aigua han sigut algunes de les activitats més exitoses i que més han agradat entre els participants. I com cada estiu, la festa familiar, la Family Party, és super important per tots perquè és com un resum de tot el que han fet durant tot el casal, aquestes 4 setmanes de casal. Les famílies dels nanos, de tots els participants del casal, venen i juguen amb els nens. Portem ja molts anys fent-ho i la veritat és que és l'activitat que més agrada a les famílies. De fet, molts d'ells demanen festa per poder venir a jugar amb els seus fills. Bueno, som veterans aquí al col·le des de P3, enguany és el primer any de casal. Ens ho passem molt bé, fem una gincana molt bonica i estem molt contents de participar en aquest casal. Us convidem a tots que vingueu, encara que no sigueu del col·le. L'activitat que més m'ha agradat ha sigut la dels sacs, perquè hem anat corrents amb sacs, saltant, i m'ha fet gràcia que cada 2x3 ens caíem tots. El casal posa punt i final a 4 setmanes plenes de jocs i activitats, que han servit per fomentar els vincles familiars i els valors de companyonia i d'amistat.